El Ball Pla i el Ball de Pandeu de Vilafranca i el Ball de Bastons de Cardedeu van omplir la plaça de l'Església amb balls. A Catalunya hi ha moltes danses i balls tradicionals i a Cardedeu vam poder veure una mostra d'alguns d'aquests balls. El Ball Pla i Ball de Pandeu de Vilafranca i el Ball de Bastons de Cardedeu. Els bastoners de Cardedeu van aprofitar aquesta vetllada per donar a conèixer la nova colla infantil de bastoners. La colla del Ball Pla de Vilafranca va ser la primera en ballar i està formada per un grup de joves d'entre 10 i 12 membres i que tenen els seus propis músics. Els segons que van ballar van ser la colla del Ball de Pandero, també de Vilafranca, que, com diu el seu nom, van ballar balls amb el pandero i l'acompanyament de la música. Alguns dels balls podien ser la jota de gitana. Els tercers en actuar van ser els bastoners de Cardedeu, però no els que coneixem, sinó la colla infantil, que va deixar bocabadats a tot el públic amb el seu ràpid aprenentatge dels balls. Finalment van ballar els bastoners de Cardedeu, ara sí, la colla gran, tot i que ja havia fet la benvinguda a l'acte fent l'entrada. Un dels ingredients imprescindibles de les nits de Festa Major és el foc. Avui, diumenge, última nit de Festa Major 2010, és la colla infantil la que cobreix de foc els carrers del centre del poble. Si la nit de dissabte es va omplir de llum amb el correfoc dels més grans, diumenge va ser el torn dels més joves d'agafar les forques. Els tabalers van començar a marcar el ritme que acompanyaria tota la marxa de llums i focs, uns ritmes que han estat practicant perquè sonessin rotunds i forts. Si alguns del públic sempre es retiren uns metres de precaució, sembla que els joves de la colla de dimonis no els espanten les espurnes. La diversió i també l'emoció guanya aquest petit perill que ells miren de superar amb salts i danses que arrosseguen durant tot el camí. Després de fer un recorregut pels carrers del centre del poble, van arribar a la plaça de l'Església, on van celebrar amb els seus espectadors l'èxit del correfoc infantil. I si ahir assistíem per primera vegada a un sopar temàtic al Polvorí i en aquell espai no s'havia fet mai, avui assistim també a un sopar temàtic, al Garito, tot un clàssic. I estem amb en Joan, que és qui ha fet aquest sopar dedicat al Penedès. I ara ens explicarà què és, en què consisteix el sopar i quins plats ha elaborat. Hola, bona nit. Mira, el sopar consisteix en un producte típic de Vilafranca al Penedès, amb el qual trobarem de primer una xatonada, que és de mascarola, bacallà, anxova, una salsa derivada del romesco, molt bona, d'ametlles i fruits secs. I de segon, el que us ensenyo ara mateix, mira, és ànec mut rostit a la brasa amb prunes. És un ànec típic de Vilafranca, també. El postre també és de la zona? Sí, les catànies, com no. Són fantàstiques i boníssimes. Sempre n'hi ha poques, a la taula. Sempre, més que te'n posin, són tan bones, sempre sembla que n'hi ha poques. El tema del xató és controvertit, perquè tothom se'n vol fer de l'autoria. Sí. Aquest xató és diferent al que es fa a Vilanova? És igual? Bueno, aquest, per no buscar dilemes, hem fet una mica de barreja entre tot i hem fet aquest. Però que és una miqueta de Vilanova, una miqueta de Sitges, una miqueta de, per fer-ho d'entremig, no? No buscar la polèmica. Doncs ara, si et sembla bé, convida a tothom a que vingui a anar al sopar. Molt bé, doncs mira, us convido aquest vespre a degustar aquest menú fantàstic, amb un toc de brasa i amb tot un equip fantàstic, amb moltes ganes de fer-ho molt bé per tots. Sembla mentida, però aquesta nit l'energia ve del Penedès. Ara sabreu per què. Ens han fet ballar i cantar amb el grup Filibusters. La tarda havia estat al Penedès, el sopar també venia de les terres de la vinya i la música també la va interpretar un grup de música d'arrel tradicional i format per membres de Vilafranca. I els seus grans fans de la nit van ser els seus mateixos compatriotes que havien participat a la tarda del Garito, que a primera fila de l'escenari no van dubtar en ballar els sons deixats en l'oblit de la música catalana. Asseguraven que la seva feina era furgant partitures antigues amb peces típiques del Ball Pla, que els balladors de la tarda van ensenyar al públic de Cardedeu. Última nit de Festa Major al Polvorí. La plaça Sant Joan s'acomiada amb concert doble, descafeinats i arròs caldós. Abans del DJ que posaria les últimes cançons al Polvorí va sonar Arròs Caldós. Amb uns aires valencians, aquest grup de 7 músics van posar el toc de reggae i ritmes llatins a la Festa Major. Arròs Caldós neix l'estiu de 1996 i està composat per Estel i Juan a la veu, Miquel al teclat, Carla al baix, Nacho a la bateria, Pau a la guitarra i Ric a la percussió. Candela és el darrer treball d'aquest grup que incorpora nous estils en els quals la banda ha tingut interès. I amb aquests estils presenten les seves lletres més reivindicatives.
Amb aquest projecte, Roscaldós assegura haver assolit la seva maduresa musical. A Roscaldós ha tingut la sort de compartir escenari amb Macaco, Muchachito, Bombo Inferno, Obrint Pas, Gertrudis o La Gossa Sorda. En el cas de Cardedeu, va repartir el protagonisme de la nit amb Descafeinats. S'han detectat uns ovnis que volen per la zona. Polítics, vigileu, no us treguin la poltrona. Amb el vaivé del seu característic carro, el Nono va tornar a aparèixer, acompanyat de la nova banda del Garito, més reforçada que altres anys. Els primers versos van ser totalment improvisats i cantats en solitari. Les noies de Cardedeu sí que són espavilades, per 5 duros arremenguen per Reus, ho deixen fer! El seu camí va començar al carrer Doctor Klein i allà fins i tot va canviar el seu carro per un contenidor. Va fer servir petards, bengales i va dedicar una de les primeres nones al no relleu del pobillatge. Potser perquè els del Garito tenen el pito més llarg que la resta era l'argument que hi va trobar el Nono. També va criticar que la pista coberta havia quedat petita amb la reforma i va suspendre la nova estructuració del programa Demà de les Festes. Que calia ser un universitari i fer una gincana per entendre la programació organitzada per espais i no per dies aquesta vegada. Fent una parada al balcó del carrer Teresa Oller, el Nono va tornar a dedicar la tradicional nona a... Si vols anar ben torrat, si vols anar trempat, igual que Margarito, com va pel patronat. El Nono ha perdut valentia i no va saltar del balcó, com sí que havia fet altres vegades. Potser no era tan atrevit, però seguia tan punyent irònic com sempre. També va rebre el regidor de Cultura, Miquel Pujades, a qui titllava de calçasses, i l'alcaldessa, Calamanda Vila, per estar massa asseguda a la poltrona. El Patronat de Cultura també va ser protagonista d'un dels seus versos. Farem ara un concurs perquè guanyi en Simon, deia l'última estrofa de les nones d'aquest any. Molt enfadat amb les maneres de fer de l'Ajuntament, de negociar i repartir els diners de la festa, el Nono va convertir la seva reivindicació en una celebració fins a acabar convidant a la multitud a una estirada de corda davant l'escenari del Garito per acabar els espectacles en punt. Per cert que a les dues ocasions de la competició va guanyar el costat esquerre. I campió costat esquerre amb l'estirada de corda! Strombers és l'últim grup que actua a l'escenari del Garito en aquesta Festa Major 2010. El grup català va presentar els temes del seu darrer disc, Extraterrestres, a l'escenari del Garito, un títol molt adient amb la temàtica de la decoració d'aquest espai. Aquest grup ja fa més de 10 anys que va néixer i ha tret 4 discos. Després de 3 anys fent concerts, el 2002 van treure la maqueta, que va ser el preludi del que seria el seu primer treball discogràfic, Fiesta Ilegal volumen 1. El 2005 editen El Carruli, que gràcies a l'estratègia de vendre els CDs a 2 euros i malgrat no tenir el suport dels mitjans de comunicació, aconsegueixen situar aquest disc al capdavant de les llistes de venda del mercat català. El 2007 presenten el seu tercer treball, Blue, i el 2009 apareix el darrer disc, Extraterrestres. El grup de Cardona té temes moguts i ballables i un públic fidel, com va quedar demostrat amb la gran assistència de persones la nit de diumenge.